Cada any es fa una cata cegues, es fa una convocatòria oficial on es presenten diferents caves amb tasses cegues, i aquest any nosaltres hem sigut els guanyadors de la 15a edició del Cava Rotary per el que seria l'any 2018-2019. Amb el nostre cava de reserva Brut Nature, que hem fet una anyada especial, que és la 2014, que és la que farem per aquesta edició. Es fa un comitè de cata. Aquest any aquest comitè de cata s'ha fet a través de l'Institut del Cava, que eren 3 persones, una persona de Cal Fer-ho, una altra persona de l'Institut. Amb aquest cava el que es fa és una campanya solidària per la pòlio. Per cada venda de les ampolles es dona €1,5 per la pòlio, en la qual el que es fa és tota la venda que es faci aquest any, tot el que es recaudi, després el que és Giró Ribot donarà aquest €1,5 per ampolla a Club Rotary.